Ahora, son el grupo 2, el que está formado por el Fabio, el Sofía, el Tony y yo, el Gustavo. Primer de tot us explicarem els estaments, després els grups, la diferència de privilegiats i no privilegiats, l'agricultura, la ramaderia, l'artesania i el comerç, i els grups socials. Els estaments són un grup social per al qual es pertanyia el naixement. A l'edat moderna, la societat es trobava dividida en dos grans grups, el privilegiat i el no privilegiat. La diferència dels privilegiats i no privilegiats. Els privilegiats estaven formats per la noblesa i el clero, que no pagava impostos i no podien portar arma i accedien a les coses més importants. Els no privilegiats estaven formats per els habitants de les ciutats, que eren els burgesos i els pagesos que treballaven al camp. Els habitants de les ciutats i els pagesos no podien portar armes ni pagaven impostos, però no podien accedir a les coses importants. Jo us explicaré l'agricultura, la ramaderia i el comerç. A l'agricultura molta gent treballaven en el camp. Una tècnica que feia servir era la tècnica del gualet, que consistia en un any currar dues parcel·les del tros de camp i l'altre any currar les dues parcel·les que no van currar l'any passat. A la ramaderia, molts ramats d'ovelles marines eren propietaris de nobles. En l'artesania es va expandir gràcies al descobriment d'Amèrica, però hi era molt freqüent la construcció naval. En el comerç es va expandir gràcies al descobriment d'Amèrica. Això és per al comerç exterior, però el comerç interior era horrible. Ara hi parlaré de grups socials. Els pagesos eren la gent que conreava les terres i eren agricultors i alguns eren de la ramaderia. La diferència entre la noblesa i el clero és que podia anar... accedir a la cosa d'imputar i no pagar ningú. I a més podien portar armes i eren jutjats per articular diferents. Fins aquí ha arribat la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.